Any 2089. El famós director de cine catalano-rus Red Christoph està filmant una pel·lícula basada en fets reals. Un home desesperat. Un sorteig que pot canviar el seu destí. Una dona ambiciosa. Una pantera. Ja res tornarà a ser el que era. L'esperat retorn de l'aclamat director de les llàgrimes de Venus sempre van al mar. Red Christoph. Ara ens arriba amb una nova obra mestra. Sensacional. Impactant. Imprescindible. Emoció en estat pur. La grandesa de viure. Pròximament als millors cinemes. I als pitjors també. Bé, a tots. Tothom a punt? Tothom a punt? Sí! Llum! Llum! So? D'acord, comencem. La grandesa de viure. Presa 1, escena 1, 5 i acció. Espera. I acció. El sexo tanto. La meta final para este tipo de encuentro no es el orgasmo, sino el reconocimiento del otro a nivel espiritual, el viaje completo. Debes de preparar el ambiente, crear un entorno relajado. Dominar el arte del sexo tántrico puede tardar meses, incluso años. Estimada, t'estava esperant. T'estic preparant el teu plat preferit. Fideus! Posa't còmode, relaxa. Gràcies, Manel. Aquest és el millor moment del dia. No saps com és d'estressant la meva feina avui mateix. Han fet fora una persona per escanejar documents personals. Qui sap si un pare de família... Què serà dels seus fills? Quan acabarà aquesta maleïda crisi que assola el país? Diuen que l'any que ve sortirem de la recessió. I també deien que seríem independents i mira'ns, espanyols i vestits de xinos. No hem de perdre l'esperança. Serem forts, tu i jo. Estiguem en una lata, que ni serà mig Però la meva àvia deia... Tornem als exercicis respiratoris del mestre Susanit. Segon. No! Els petons no comencen fins la segona classe. Ai, disculpa, sempre em precipito. No és fàcil. Perdó. Tranquil, amor. Para empezar, siéntense el uno frente al otro. Mientras uno inhala, el otro exhala.
mentre s'assaborim aquest magnífic Chateau Lafite, Ros... Gil... Tallem! Aquí hi ha rèpliques que són una autèntica porqueria. No? Espanyols i vestits de xino? La meva àvia deia? I qui cony és aquest mestre Suhalim? Podrien haver posat el nom d'un xino de debò. L'autor real del llibre és japonès i no xino. I ens volia pobretets. Encara gràcies que he pogut colar algun fragment del seu llibre canviant alguna paraula. Em volia cobrar drets a mi, Enric Christoph, el director de l'insondable sentit de l'existència. Jo tinc una nissaga de cineastes. El meu avi va dirigir el Ralph Macchio i a l'Steve Buckelberg. I aquest dia és el de la impremta. Quina impremta? No te'n Una inculta com tots els actors. A l'Steve, el guapo, per una acadèmia de policia. El meu avi el va dirigir quan començava. Ell mateix li va dir, tens talent, noi, arribaràs lluny. I va arribar fins a l'Oca Acadèmia de Policies 4. Què et sabràs tu ara, escrivint aquestes coronades? Però quina merda! Mira, tot aquest rotllo tàntric va fora. Entra ella a casa. Entra la música. Passem amb un pla de feina d'espelma com es pot. Amb un pla de les nostres ombres, fent un papo apassionat, així ja s'entén. Una sintetitzada. Vols dir res? Què passa? No res. Que sembla l'inici d'una pel·li porno. A la gent li agrada veure històries d'amor. L'argument es basa en una història real. Tothom sap que aquesta parella es va separar. Ah, sí? Els que no estem sense por. A la gent li agrada veure aquestes coses. I tu què sabràs el que li agrada a la gent, Mira, prou! S'ha acabat, Clara! Que siguis la meva parella, que estic a l'altra manera del ball del meu casal. Jo soc Enric Christoph, el director de les llàgrimes de Venus sempre van al mar. Tinc una nissaga de cineastes, el meu avi va dirigir el Ralph Macchio i el Johannes Gutenberg. El Johannes, a l'estrapalles o a l'estic. Ostres, mira, prou! S'ha acabat. La gent pagarà per veure com surt a mi dels sols, entens? Dels dos. Continuem. Preparats? La grandesa de viure... Quin fàstic de viure. El canviarem. Llum. Sol. Sí. Seu i veu. Comencem o no? M'estic preparant. No tens ni idea d'interpretació. Vaig estudiar amb el millor deixeble de Stanislavski, el Rudolf Nureyev. Aquest era un ballarí. Ah, sí? És igual. Una preparació molt completa. Sí? No, un moment. Sí i acció. Què tens, Manel? No has tastat el xató? He tingut un neguit. Saps que vols confiar en mi? Vull per tot. Què dius? L'ambició m'ha fet perdre el cap. Oh, Déu! Explica't, Manel. Era una tarda fosca. Tan fosca com els meus pensaments. Quan de sobte vaig veure aquell petit anunci al racó de les pàgines de contactes del diari. És una espurna d'esperança. Aquelles paraules. Sortegem una plaça fixa de funcionari de correus. 50 euros la butlleta. Em van fer riure. La il·lusió de lluitar per un futur. Per un
projecte familiar. Amb tu, estimada. No saps com n'és de l'ús natural. Naturalment. No m'atrevia a mirar-te a la cara, ni als pits. Vull dir que no em sentia un home complet. Llavors, vaig veure aquell anunci. Vaig agafar el telèfon. Era tot tan fàcil. Aquella veu amable, demanant-me els números de la tarja de crèdit. Vaig aferrar aquella esperança com un clau roent. Després, la foscor. Déu meu, per què em poses a prova d'aquesta manera? M'ho vaig gastar tot. Tot. Els estalvis, els diners que teníem guardats per fer el viatge a París que ja mai faré. Sóc un desgraciat. La meva amiga se'n va a la guerra. Creus que em podràs perdonar? Perquè ni jo mateix puc. Podràs? No. No? Tinc un amant. Tens un? Un amant. Un amant? Un amant. El conec? De la tele. De la tele? Sí, de la tele. És un col·laborador del programa El Patinete. Com? És un programa del cor. Prime time, trending topic. Un triomfador. Sí, exacte. Està al top. M'ho mereixo. En certa manera, sí. Sóc un loser. Em vull morir. Ai, ho sento. No era la meva intenció, de debò. La teva intenció? La teva intenció? Ets un perdó. Jo lluitant pel nostre futur, el nostre projecte de criatura. Tu, follant amb col·laborador d'un programa de telebasura? Prime time! Me'n vaig. Per què ho has fet, això? Em sentia sola, Manel. Tu estaves sempre amb les teves històries al cap, però no estaves mai per mi. Hem superat molts problemes junts. Aquest també el podem superar. Potser ja és massa tard. No diguis això. Encara ens estem bé. Per què? Sí. Ai, sí. Deixaré el meu amant. I jo la meva. A la teva? Bé, ara tant se val. Perdonem-nos-ho tot. A veure, Mira, començarem de zero. Construirem una caseta al camp. Criarem les nostres gallines i pollastres. Plantarem els nostres tomàquets i els nostres coliflors. I recuperarem la il·lusió de quan ens vam conèixer. Ai, Manel. Estàs ben boig. Estic boig per tu. Pensa. Tallem. És bona? Perfecte. Ens veiem a casa. Prepara't qualsevol cosa, uns fideus, si vols. Avui no vindré a dormir. És dijous. He quedat amb el meu amant. Ah, dóna-li records al teu locutor a la ràdio. Aquí, el Rodríguez. No, ho hem deixat. El van fer fora de l'emissora. I amb qui estàs ara? Amb el Robert Cervera. El vaig conèixer preparant el meu personatge, el de l'estafa. Paio de l'escapa, no el van llançar des de la Sagrada Família. El dia de l'execució no hi havia cap funcionari disponible. I tornar a repetir tot el procés era massa costós, així que el van imposar. Però això no treu que sigui un delinqüent. I ho saps. Sempre m'han agradat els fantasmes. Demana set aquí, que encara ens falten 3 segons. Ja saps que sóc una professional. Ja, en tots els sentits. Imbècil. Lara! Perdona. És molta pressió. Fa temps que no dirigeixo. Sortirà bé? No sé. El meu avi va dirigir el Camp Macho. De l'Steve Gutenberg. I jo què he fet? L'insondable sentit de l'existència? Una pel·lícula insuportable de com mai més insuportable de veure. I ara això. La grandesa de viure. A qui hauria enganyat? Si no val res. Tu no tens la culpa, Lara. No hem de perdre l'esperança.
tens una cita amb els vespres de Rodrigo. Cultura, societat, actualitat. Sexe, drogues i rock and roll. També. Avui ens visita el doctor Albert Cabanillas, nominat a Català l'Any i assessor principal de les Nacions Unides. Sexe, drogues i rock and roll. També. ¿Qué, Rodríguez? ¿Preparado por la última hora? Una broma de... Bueno, aquest és el meu lloc? Sí, seu. Ah, molt bé. I què? Com va tot, la fluixa? Bufar, no? No. Què m'has dit? Que rancis que sou, tio. Que no puc fumar? Doncs ja està. Per què m'has dit la fluixa? Home, Rodríguez. T'ho deien des que van fer aquella merda de màster a Londres. No te'n recordes? No he fet cap màster a Londres. Segur? Home. No la té raó, potser no eres tu. No seré jo. Però què? I de què va això? El Barça, de la crisi, de la independència... Avui tocaré un tema nou. Què dius, Rodríguez? Tu? Un tema nou? Vinga, va. Ai, Cabanelles, tu sempre tan jucós, oi? No he dit clar. Jucós, divertit, graciós. Ah, sí, això sempre. Que no falti la gresca. És el meu lema. Però, escolta, vols escoltar un tema nou, de veritat? Saps a què m'estic tirant, ara? No estaves amb la Roseta aquella de Telenotícies? Oh! Què em fa de temps que no es veiem, Rodríguez? T'ho explico. La Roseta aquella es va enamorar de mi com una bleda. Normal. Volia sortir a passejar, al cinema, a sopar, bueno, el típic. Ho vaig saber tallar, naturalment. La meva dona començava a sospitar. I tu ja saps com van aquestes coses. I tant, sí. Si jo t'explico... Bueno, sí, és igual, calla. Jo, escolta, ara estic amb una alta funcionària del Departament de Punició. És un animal sexual, una pantera, tio. Què dius? No. Del Departament de la Punició. El que sents. Una pantera. Bé, és una mica esquerpa, però ja saps que m'agrada que em doni canya. Ei, a mi, Hòstia, de... Sí, bé, calla. Per cert, fa molt que no vas de putes. De putes, home? Un mes, potser. Més, diu! No sé com aguantes. No sé si vas cada setmana o soc persona. T'ho dèiem perquè podríem quedar. Fa temps que no anem plegats. Vols dir que tu i jo hem anat mai de puta junts? Tens raó, potser no eres tu. No. Jo diria. Bé, va, anem. Ara? Ara, de putes? Que no fotem de xerrameca? Sí, que anem, entrem, que comencem. Doncs digue-ho! Fes un gest amb la mà. Ui, Rodríguez, sempre és un passarell, Escolta, i al final de què hem de parlar avui? Encara no m'has dit res. T'has ben empanat, Té, llegeix el guió i calla. Va, treu aquesta porqueria. Jo improvisaré sobre la marxa. Soc un professional, jo. Professional, fot-la als cascos, hòstia. Bueno, va. Va bé. De què va aquesta merda? Sobre una estafa. Quin rotllo! Hagués preferit parlar del Barça o de la crisi. Jo també, però... El director que hi ha ara, el magnat japonès Wantun, ara vol temes sensacionalistes. Va, ja. És que mira que són de morbosos aquests orientals. L'altre dia em va convidar a un local tailandès que hem obert aquí a Gran de Gràcia, aquí mateix. Una bacanal, tu. La taula. Era una noia despullada en el menjar a sobre. Les cambreres també eren nues. Però el més fort és que les cadires tenen morat i despullats a 4 botes. Però bé, gaire vacío, perquè teníem... Bona nit, Catalunya. Benvinguts als Vespres del Rodríguez. Cultura, societat, actualitat, un programa que ens farà pensar. Som a 15 de maig de l'any 2088 i avui tenim un convidat molt especial, el diputat, sociòleg i candidat a Català de l'any, el senyor Albert Cabanellas. Bona nit, senyor Cabanellas. Bona nit, content d'estar en aquest fantàstic programa. Home, nosaltres contents que hagi acceptat la invitació per analitzar el tema que avui protagonitza el nostre.
Aquests moments de crisi que estem vivint fan reneixer aquelles conductes que ens aproximen a la més descarnada picaresca de la zona. Ah, com aquell llibre tan famós, el Torero de Torres. El Lazarillo. Ah, sí, aquest, el Torero de Lazarillo. Ai, senyor, cabanelles al Torero Lazarillo. Vostè sempre tan xocós, oi? Aportant una embruna d'humor a aquesta presència. L'últim cas en què ens ha sorprès aquest circ en què s'ha convertit la nostra societat ens ha deixat realment poc a la res. L'estafa del senyor Robert Cervera. Un home pervers, depravat, sense escrúpols. Un cobdiciós funcionari capaç de qualsevol cosa per tal d'aconseguir un televisor per veure els partits de futbol en diferit. Un crac. Un cuc. Què en pensa, professor? Sí, això, Ja. El senyor Robert Cervera. Un home gris, un funcionari mediocre, un xitxarelo qualsevol, sense ofici ni benefici, ha estafat a més de 2.000 persones. Hòstia, tu, com està el pati, no? Sí, va vendre exactament 10.714 participacions per un sorteig d'una plaça inexistent de funcionari de correus. I el més lamentable del cas és que aquests diners no anaven destinats a necessitats bàsiques, no, sinó a un luxe a l'abast de molt pocs escollits, un televisor. Una parella al qual s'aplica un impost de luxe del 5.000%, com també passa en altres articles que no són de primera necessitat, com els cotxes, els pisos més grans de 30 metres quadrats o bé les matrícules universitàries. Evidentment, Hisenda va detectar moviments sospitosos en el seu compte corrent. Que és burro. El tio aquest, que és burro. Hauria d'haver fet és obrir un compte en paradís fiscal, com fem... Com fa? Com fan? Com fan els cucs? Com es fa? Els cucs. Com es fa quan ets un cuc? Però deixem de parlar de cucs. Parlem de les víctimes, d'aquests pobres innocents. Una situació tràgica. Una tragèdia de tal magnitud que fins i tot el director catalano-rus Red Christoph està pensant fer una pel·lícula sobre aquest tema. Però no ens desviem de la qüestió. Senyor Cabanelles, quin és el seu punt de vista com a societat? De què? Com creu que és possible que tanta gent no s'hagi deixat encabanar? Home, què vol que li digui? Els factors socials imperant. Bé, actualment els factors socials esdevenen una font de bosses marginals que proven de subsistir com poden i que s'aferren a qualsevol grup imaginari que se'ls ofereix. Quin és el perfil de la víctima d'aquest fals sorteig per una plaça de funcionalitat? El perfil és complicat. Convergeixen molts factors. Potser podríem intentar analitzar algun d'aquests factors. Podríem, sí. El perfil. El perfil és el d'una persona que ha arribat al límit de les seves forces, oi? Està agut, deprimit, amb una vida familiar desestructurada, sense horitzons de futur, gairebé sense esperances. Un inútil que porta mesos, què sé jo, poder anys sense treballar i que és capaç de creure en unicorns si fa falta. En unicorns? Doncs sí, i tant. Una desgràcia com qualsevol altra. El mal que fueteja el segle XXI i que provoca que les monedes com el senyor Salero n'aprofiti. Sí? Això he dit. Els cobraments del senyor Cervera s'han fet efectius, és a dir, el banc està avisant ja els damnificats per aquesta estafa? Bé, no. No exactament. De moment tan sols s'està informant els casos més gais. No, greu. Els casos més greus. O sigui, els pobres desgraciats que s'han quedat en un vermells. S'han llençat els estalvis de tota una vida en unes paperines per un sorteig inexistent d'una plaça de funcionari de correu. Són moltes aquelles persones que ho han perdut tot? No ho sé. Sí, ho saps. I tant que ho sé. Veia broma, Rodríguez. Coneix tractament?
ho està passant francament malament, com a mínim. Ja. Perdó. Potser no m'he expressat correctament, era una manera de parlar. Per treure el ferro. I quin creu vostè que ha de ser el següent pas? Detenir el senyor Senyera i executar-lo, evidentment. Qui? Cervera! Sí, també, aquest també, tots. Efectivament, s'està parlant d'una punició exemplar. Llançar el senyor Cervera des del capdamunt de la Cort de Jesús de la Sagrada Família. Què n'opina el nostre expert, el senyor Cabanelles, d'utilitzar un monument tan històric i tan emblemàtic com a instrument d'execució? Com tothom sap, quan fa 30 anys el balloquet, aquest xim, el ximpun, aquest... Vostè deu referir-se al magnat japonès Wantun i l'angle d'aquesta mesura. Aquest, però bé, quan el senyor Pimpon va adquirir la Sagrada Família, va decidir afegir la façana dels sabrats, amb espantós, i acabar la Torre de Jesús amb una alçada que superés el Piruli de Madrid. De manera que avui tenim un edifici inacabat amb una torre de més de 250 metres que, que tot plegat sembla una merda com s'ha d'un pal. Home, senyor Cabanelles, hauríem de tenir una respecte, que és patrimoni de la humanitat. Pues sí, el que vostè digui, doncs això, una merda com s'ha d'un pal. Almenys que s'aprofiti per llençar de serrabassa que és del baix. Que fer un anàlisi més profund, això remet a una tradició tan mostrada, tan del poble català, com la de llençar un burro dalt d'un campanat. O era un porc, no sé, un guitxo d'aquests. Ja, o sigui, resumit, que a vostè li sembla una bona idea. Una idea genial, brillant. Oferirà un bon espectacle a la ciutat. Comparable al piro musical de la Mercè. Bé, el que està clar és que conductes com les del senyor Cervera s'han de castigar d'una manera contundent. Potser després m'hauré d'empenedir les meves paraules, però crec que el que diré simbolitza el sentiment de tot un poble. Que el peri com una rata. I el més aviat millor, i que pateixi, si pot ser. Senyor Cabanelles, es troba bé? Sí, perdó, és que m'he emocionat. No, és dur. És el que ens acostuma a passar a les bones coses. Bé, anem un moment a publicitat i de seguida tornem amb tots vostès a les festes d'Andorra. Això s'ha vist, Tena, tio. Això s'ha vist, tio. O sigui, un gilipollas s'inventa un sorteig per a plaça funcionari i una colla d'imbècils li compra les bolletes. Escolta, aquest és el tema estrella del programa, aquesta merda. Collons, Rodríguez. És un cachondo, tio. No, cachondo no. És un jucós. No és cap merda de programa. A més, és un tema d'actualitat, és una conseqüència de la crisi. Però què dius, Rodríguez? Tu a mi ja tens la porta curta, home. Vinga, Albert, va, que estem dins. Ja ho sé que estem dins. Fa 80 anys que estem dins d'aquesta crisi. Però a mi no rellisca, tio. Jo he estat un pijo tota la vida. I tu també, Verdegas. Així que va, vinga. Senyor Cabanelles. Bona de puta, puja. Estimats oients, De les putes què dius? ha estat un plaer compartir el programa dels Vespres d'en Rodríguez amb tots vostès durant aquests últims 5 anys, però després d'aquest desafortunat comentari que ha fet el nostre convidat, el senyor Albert Cabanelles, em temo que aquest haurà estat el meu darrer programa d'aquesta emissora. Gràcies per la seva paciència i que tinguin bona nit. Collons, tio, estava en antena i no m'ha dit res. T'he dit que estàvem dins! Com que ets sous? Podies haver fet un llest en la mà, home? Mira, ara no em fotré, si estan mamant. Va, home, tio, va. Rodríguez, va, això no es passa a ningú, va. Va, vés a la merda, home. Vols servir a la teva pàtria? Vols foragitar els estrangers? Esclafar la delinqüència? En una paraula, vols justícia? Col·labora amb el Departament de Policia. No et preguntis
preguntis a qui pot executar el país per la teva seguretat. Pregunta't a qui pots denunciar tu per la seguretat del teu país. Sota l'aparença més innocent, pot amagar-se un traïdor a la pàtria. Faci'ns arribar la seva denúncia anònima. Un veí, un amic, fins i tot la seva pròpia sogra pot ser una traïdora. Ja els he vist el meu papa i ara s'han de la de classe. Departament de Policia, Justícia, Llei i Ordre. Maledetto desgraciat. T'enxamparé, marit desgraciat. T'ho juro, aquesta és la teva última setmana. T'ho juro! Jo, desgraciat. T'enxamparé, desgraciat. Endavant! Desgraciat. Señora directora, señora directora. ¡Ay! ¡Elena! Catarina. Funcionari 17050508. 17. Ara sí. Sí. Ara estan deixant documents no relacionats amb el departament en documents personals. Sí. Un d'aquests documents puc considerar una falta greu. Per què? Què és això? El document del funcionari 170505. Un poc de feina. Molt bé. Inviri una ampolla de cervesa de color. Sí, senyora. Eliminar. Què més tenim, Elena? Funcionària 260620. Aquest cas és una miqueta més complicat. Encara no tenim proves concloents. Tenim sospites de que ha robat xinxetes, clips, monitors... Xinxetes? Clips, Elena? Amb això no fotem res! Anem per si. Un moment. Què? Hem descobert... Senyora Segura. Què? Es tracta d'una informació no relacionada amb el fet. Elena. A vegades cal jugar brut. És part del joc, és part de la vida. Hem descobert que no m'agrada. Aquesta panoli té una mà. En informació segura? Totalment contrastada pels nostres serveis d'espionatge. L'agència de Coatres. Perquè significa que posa micròfons als gerros de les No, flors. ara hem seccionat els seus modus operandi. Els posa dins els gots. Dins els gots. I la gent no se se'n passa. Aquesta és la idea. El micròfon es queda incrustat dins els poders de l'individu com si fos la solitària. El micròfon disposa d'una bateria de 6 hores que envia la informació a un receptor de mètode pres on s'enregistra tot. I després de les 6 hores? L'individu evacua el micròfon sense cap molèstia. I tan sols se n'adona de que li un petit espia a l'estat. Com avança l'essència. Anirem a parar. Està casada des de fa 15 anys. Qui? La funcionària 260610. Casada des de fa 15 anys. Matrimoni aparentment feliç. Té un amant des de fa 2 mesos. Es troba amb el del Fujau. Que picadero. El seu amant té un coeficient igual. No sé, potser li sona. Què em sona? Per què m'ha pres? Ai, no em referia que vostè estigués embolicadament ni res. Embolicada? Però què diu? No ho sé, escolti. Ha estat el telèfon i no l'alarma que has escoltat, amor. No, estimada. Ha estat l'incombustible sobre l'alarma que m'ha avisat de l'arribada de l'Anna. Haig de marxar.
rius ara? Fa gràcia? Ho sento, és un pic nerviós. Adéu, amor. Avui tinc una entrevista a la ràdio. M'escoltaràs? No. Adéu. És l'Albert Cabanes, col·laborador de molts programes de ràdio i televisió. Per això pensava que potser que podia ser us. No em sona de res. I a més em sembla un estúpid vanitós. Doncs diuen que és una mala agradable. Ah, sí? I amb molt mal gust, també. Així creu que aquestes relacions pot ser com a contra. Eliminar. Enviar una ampolla de cervesa a comiat. Sí. Ara sí. Només ens falta el malparit de sempre. El funcionari uns tots desarcuat. El meu arxenemic. La meva nèmesis. El meu Lex Luthor. El meu Goliat, el meu... Toque! Home, de xamparet! Esta serà la teva última setmana. 5 anys per fer-lo fora, 5! I res, conducta impecable, treballar per excel·lent, la perfecció. Home, de xamparet! Puc fer-li una pregunta una miqueta delicada? Com ho fa, senyora? Com ho fa? Senyora, Què? per què vol fer-ho fora si és tan bon empleat? Per què, Helena? Això és bàsic. A veure, per què el sobre s'escalfa, Helena? Per què el jou devora la serra sense pietat? Perquè té gana. No, Helena, resposta incorrecta, no sap res de negoci. Com t'explico això? A veure, què té el jou? No ho sé, una melena. No, Helena, no, una melena. Sí, però no. Sí, però no. No. Les meves coses. El jou té el poder. Jo tinc el poder. I espera faré tot allò que pugui ser una amenaça. Però d'aquesta manera només conservarem els empleats més mediocres. Va comprenent, molt bé. Això vol dir que jo sóc... Mediocre, Helena, sí. Però no s'ho prengui tan malament, Helena, que no és res personal, només són negocis, sí? No pot entendre. Tenim una cosa del funcionari on totes les dotes de la colla, sisplau, Helena! Sí. Què? He trobat dos empleats que a canvi d'un dia més d'assumptes personals estarien disposats a aturar que l'han vist tocant-se a la com les... Tocant-se a la com les... Un dia més d'assumpte personal? Però què és això, Helena? Què demanaran després? Dret a la vaga? Un sindicat? Un sistema comunista? Jo pensava que tot això ja estava superat. Ai, no, Helena. No. Envia-li cadascú 2 ampolles de cerveses no, 2 entrades per al 65è concert, per la recaudació de fons, per la independència de Catalunya. Les entrades ja les regalen les
disbarat. Tingui, truqui. No hem de ser només Sereno la propera vegada l'enviaré a netejar serveis! I vostè sap el que passa que la gent fa serveis, Serena! Hola, bona tarda, funcionari 1103-1204. Soc la funcionària 1934-1936. Sí, igualment. El truco en relació a... Bé, és un assumpte una mica delicat. Feina! Molt bé, li diré sense embuts. 2 empleats del departament
vostè al departament de correus. Si vol entrar en un sorteig per una plaça fixa de funcionari de correus, presi. Per qualsevol altra cosa, esperi. Assegut, si pot ser. Ha escollit vostè entrar al sorteig per una plaça de funcionari de correus. Quantes butlletes desitja comprar? Ha marcat vostè asterisc. No és correcte. Tranquil·litzis, no es precipiti. Torni a provar. S'està posant nerviós i m'està posant nerviós a mi. Ha marcat vostè 523? És correcte? Premi 1, si sí que és correcte. Premi 2, si sí que no és correcte. Premi 3, si m'està prenent el pèl. Introdueixi ara el seu número de compte. Està vostè a punt de comprar 523 butlletes. N'està segur? Escolti, això no serà un somni, oi? Ah, no, perdoni. No. Ja. Demà passaré per l'oficina. Sí. Adéu. Sí? Porto un paquet per la senyora Marina Milano. Gràcies. Es troba bé?
Suposo que estem amb números vermells. Segurament ha de ser un error. Quins motius. A tu t'han trucat? Com que fies del banc? Oh, no, ha de ser un error. Sí. Naturalment. Un marinete de mi menor. Oh, el xin-xin, no? No. Xin-xin? Seu. És que s'ha posat. Va com el xin-xin. Cava. Va com el xin-xin. Xin-xin. Estic preocupat. Ai, Manel! Molt preocupat! A veure què et passa ara. A veure. Has rentat els plats? Molt bé. Has fet els llits? Doncs ja està, si te'l tens tot fet, però si ets el marit perfecte. Va, fem el no, el xin-xin no, ara sí que farem. Posarem música. Una mica de música. Per què s'estafa? Bé. Però si és l'Albert. No exactament. No volem crear la social. De moment, tan sols s'està informant dels casos més greus. Els casos més greus. O sigui, pobres desgraciats que s'han quedat en números vermells. Que han llençat els estalvis tota una vida en unes paperines, butlletes, per un sorteig inexistent en una plaça funcionària de correus. I són moltes d'aquelles persones que ho han perdut tot. Doncs no ho sé. Sí, ho sap. I tant. Feia broma, Rodríguez. Són exactament un. ¿Sabes el gilipollas? Home, senyor Cabanillas, ja. Que et saps alguna cosa d'això? Fins aquestes hores només fan programes de ràdio, de sexe i de drogues. Ai, de roba. Però què dius, home? Parlo dels números vermells, això de l'estafa. Ah, de l'estafa. Doncs és una estafa. Ja, sí, és una estafa. Manel, què has fet? És complicat. Què és complicat? Cava? Manel, ja tinc cava. A veure què has fet. Què dius? Això. Bueno, això què? Què? A veure, Manel, centra't, home, però què dius? Que m'he gastat tots els nostres estalvis en una estafa! M'estàs dient que has comprat alguna d'aquestes butlletes? No, alguna no, he comprat 523. Quants diners has tingut? Res. Zero. Menys que zero. Estem en números vermells. Ja ho saps. O sigui, que t'has polit els nostres estalvis? No, els nostres no. Els meus estalvis. En un sorteig inexistent per una plaça de funcionari de correus. Exacte. Avui era una tarda de merda. Com totes les tardes. Llegia el diari. Totes les tardes. Estava en una oferta de feina. Totes les tardes. No saps com és de no fer res, no. He agafat el telèfon. I després de veure que denuncio una cosa de la pàgina, la resta de les coses. Ho sento. És que ho has espatllat tu, Manel. D'aquí poc va servir en subdirectora general per un comitè d'escàndol que no t'adones. És que això sortirà tot arreu. Ja no sé. Conec una persona que us pot ajudar. Potser gaire sobre temps. Que merda, no contesta. Què passarà ara? Ja t'ho he dit, conec una persona que em pot ajudar. Però vull dir nosaltres, tu i jo. I Manel, que això no és el de menys, home. Què vols dir? Portem 15 anys casats. Que ja en parlarem més tard, home, és que no veus que puc perdre la feina. Albert, truca quan vulguis, és molt urgent. Qui és aquest Albert tan influent que ens pot ajudar? L'Albert Cabanillas. Sí, té molts contactes. Polític? Quan tu un ràdio? No sabia que els coneixies. Em poden passar amb el senyor Albert Cabanillas? És molt urgent. És que a més igual que estigui enmig d'un programa de ràdio. Digues-li que ha trucat la Marina, la Pantera. Ell ja ho entendrà.
Marina. Parlaràs amb ell? Sí, perfecte. Perfecte. Sí. Jo t'estimo. Val, jo m'encarrego de trucar a l'advocat, tranquil. Val, estem en contacte. Gràcies. Gràcies, Albert, gràcies. No, res important. Per cert, ha vingut un missatger que ha deixat un paquet. Jaume, soc la Marina Vilanova. Mira, és que tinc un problema. El meu marit s'ha gastat tots els diners en una estafa. Sí, res, no queda res. No, ja he parlat amb l'Albert, s'ha encarregat de la premsa. Sí. Escolta, Jaume, com ho tens tu per quedar? Barcelona, el senyor el senyor Guantum entra a la llotja presidencial. Al seu costat podem veure la directora general del Departament de Policia, sòcia d'honor del club. Els equips ja són sobre el terreny de joc. La final del Mundial de Clubs en diferit és a punt de començar. Tranquils, no els revelarem el resultat del partit. O sí? No. Bé, escoltem ara el nou himne del Futbol Club Barcelona. Bona tarda. El senyor Robert Cervera? Sí. Funcionari del 63-1204, Departament de Policia. Perdó? Funcionari del 63-1204, Departament de Policia, antigament anomenat Departament de Justícia. Vol ser? No. Li importa si jo? En absolut. És que estic una mica marejat. Comencem. El seu nom és Robert Cervera, correcte? Sí. Edat? 25. 25. Estat civil? Divorciat. Primer, segon, tercer, quart, cinquè, sisè, setè... És el segon divorci. Divorciat 2 vegades. Sexe? No gaire. Vull dir, home o dona? Home. Fuma? No. Bé, m'han tocat els casaments. Veu? Me l'han regalat. Veu? Aquesta ampolla sí me l'anava a veure. No totes, clar. Vull dir habitualment. No, i ara. No. I ara. Quina tendència sexual té? Com diu? Li tornaré a formular la qüestió d'una altra manera. És vostè homosexual? Crec que no l'acabo d'entendre. Li agraden els homes? Qui és vostè? Funcionari del 63-1204, Departament de Policia. Li agraden els homes? Què vol de mi? No, no, la pregunta no és pel Departament d'Estadística! No s'incomodi. Tota la informació que ens proporcioni és i serà total i absolutament confidencial. Ja. Sí o no?
sí que... I al lado, Qui? el son. Ah, no. Vaja, és un triomf formulari nou. Bé, darrera pregunta. Treballa? Treballa? Bé, Sí o no? puc explicar. Digui. La meva tieta va morir ahir. Entenc. L'havien d'enterrar avui. Per això vaig demanar una empresa de assumptes personals que ens permeten cada 2 anys per causes majors. Ara mateix hauria d'estar al cementiri, esclar. De fet, ja n'he anat allà al cementiri, acabo de tornar. No hi havia ningú. He trucat a la meva germana i m'ha dit que s'ha entrat en vigor la nova llei del reciclatge i que la meva tieta, doncs, l'han reciclat. Em faran paper, biodegradable, de color blau. Ens han deixat triar. Era el seu color preferit, sap? Jo volia tornar a la feina, però és que estic massa afectat i per això m'he tancat aquí, a les fosques, sol, reflexionant. Amb el licor que m'han regalat, pensant sobre la vida i la mort. No som res, oi? Ja? Sí. Molt bé, o sigui, treballa. Sí. Però avui no hi ha. No, us he dit que estic massa afectat pel reciclatge. Està afectat. Esperi, no ho apunti. Disculpi? No hi ha cap tret. No sé si acabo d'entendre on volen anar. M'ho he inventat tot. A veure, li tornaré a formular la qüestió d'una altra manera. A què es dedica vostè? Què vol dir? No ens sonarà que això ho faig cada dia. Jo no sóc cap estafador, Si ens permetessin almenys 2 jornades d'assumptes personals, és que un dia es passa poc i vostè no pot entendre. No puc pagar un seient al camp, ni l'abonament per veure-ho en directe per televisió. Miri, vagi sant. Expliqui-ho als seus amos. Vagi sant, li dic. Si volen em poden fer fora. No tinc cap por que em facin fora. Ja tot m'és ben igual. Fora de casa meva. Posarem que sí que trobo. Vagi sant. Bé, com sabrà, ha estat escollit com a ajudat popular al cas 230456. Tranquil, el veredicte és bastant evident. Perdó, un moment, què diu? Li tornaré a explicar d'una altra manera. És un cas fàcil. La seva resolució no li suposarà una despesa de temps considerable. Quin jurat, quin cas, qui és vostè? Funcionari del 631204, departament De comissió, ja ho sé. Però de què m'està parlant? Vostè no és el supervisor aquí? De l'empresa, per tot això del dia d'assumptes personals, de meva tieta, de l'enterro, del partit... Ah, no. Ai. Què? Només tenim un dia d'assumptes personals cada 2 anys. I avui fan la final de futbol del Mundial de Clubs. M'entén, oi? La final va ser ahir. Sí, però avui la fan en diferit. Ja li dic, no puc permetre'm pagar l'abonament per veure el futbol en directe. Per això m'he tancat aquí, per no conèixer el resultat. No ha rebut la notificació? No. Escolti, vostè no dirà res de tot això, oi? Vull dir, de l'enterro, de la meva tieta del partit... Escolti, vol una mica de licor? És del bo, No l'ha rebut. Li vam enviar una carta. No he obert-la vostè des d'ahir, per si de cas. En qualsevol lloc podria aparèixer el resultat del partit. No ha llegit la notificació. Em portarà problemes? Vull dir, això de no anar a treballar per veure el partit, de mentir sobre la meva tieta. La seva tieta l'està per si la porta ben fluixa, i a mi m'és encara. Tinc. Cas número 230456. El poble contra l'estafador R7, un màxim de 5 minuts per llegir-s'ho i pronunciar un veredicte. M'esperaré aquí, pot procedir a partir d'allà. Com ara? Però si farà el partit? I el judici? I l'advocat, i el fiscal, i els altres membres del jurat, i els jutges? Ja li explicàvem a la notificació que no ha llegit, senyor Cervera. Des del dia 1 d'aquest mes s'ha retallat tot. Només s'ha decidit mantenir un únic membre del jurat escollit a la sala entre la població major de 14 anys. El seu veredicte és el definitiu. Així, ens estalviem també al jutge. Aquí el que es valora és l'austeritat. Però jo no en sé res ni de justícia ni de lleis. Ho tenim tot controlat, senyor Cervera. Per això han canviat el nom del departament. Ara ja no és el de justícia, sinó el de punició. El més important és liquidar els casos el més ràpid possible. Ja ningú ens podrà acusar que la justícia sigui lenta. Això vol dir que ja no n'hi ha.
És una manera de veure les coses. Però ara no tenim temps d'entrar en discussions ético-morals. Procedeixi, senyor Cervera. I ha passat quasi un minut. L'Estat l'està esperant. El poble l'està esperant. Jo l'estic esperant. Ui, tot el poble és molta responsabilitat, és molta gent. I tant, suposo que se'n fa el cap. És que no puc fer una de dictar. Hòstia, és que porto tot un any esperant aquesta final. M'he jugat el meu lloc de treball i tot. El seu sacrifici serà recompensat, senyor Cervera. Sacrifici recompensat? Però qui és vostè? Cap allà? No, sóc el funcionari on s'està. Ai, calla, cony! No està col·laborant, senyor Cervera. Pensi que ho puc notificar al Departament de Policia. Està bé. Vostè guanya. Escolti d'això, senyor 1145. Bueno, això, que la lletra, la lletra és molt petita. Home, hem d'estalviar paper. Fa poc hem començat a reciclar els cadàvers, les defuncions, per obtenir una més. Esclar. El poble contra el senyor RC. Escolti, d'això no podria fer un resum. El sistema especifica que s'ho ha de llegir vostè. Ja. A veure. El senyor RC va estafar 2.000 persones. Venia butlletes a 50 euros pel sorteig d'una plaça de funcionari a Correus. El que arriba a fer la gent, Mira que va comprar butlletes per... Efectivament, el senyor RC va vendre més de 10.000 butlletes per un suposat sorteig on el premi consistia en una plaça fixa al Departament del Correu. Tal com està la demanda d'ocupació, la gent s'hi va tirar de cap. El senyor RC va guanyar més de 100.000 euros amb aquesta estafa. Tota la resta dels documents són els noms de les persones estafades. Ah, sí, ja veig. Raül Fanovelles, 3 butlletes. Marta Fanollosa, 10 butlletes. Hòstia! Manel Pou, 523 butlletes! Quin pringat! I l'estafadora han detingut? Ho tenim tot controlat, només ens queda conèixer el seu veredicte i bé, senyor Cervera, li queda 1 minut i mig per deliberar. Quina és la pena? Pena de mort. Hòstia! Les presons estan saturades i des del gran crac informàtic del 2080 necessitem molt de paper. A nosaltres ens fa més mal que els sistema. Bé, se li acaba el temps, culpable o innocent? Senyor Cervera, no tenim tot el dia, el cas és molt obvi. Només s'ha de pronunciar verbalment el que tothom pensa que jo pugui tancar l'expedient. És només un tràmit. És que no puc parlar tranquil, no puc ser responsable. Com que vostè no és responsable? Senyor Cervera, li ha tocat ser el jurat popular. És la llei. No s'incomodi. No s'incomodi. No s'incomodi. Necessito el veredicte. Segur que l'estafador estarà detingut? Segur. Ara mateix hi ha un agent avui. Culpable. Culpable. Molt bé! I encara li han sobrat 5 segons. Molt bé, senyor Cervera. Ho ha fet vostè molt bé. Signi aquí, sisplau. Molt bé, senyor Cervera. Tot un plaer treballar amb vostè. Que tingui una bona tarda.
Sí, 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 sí! Bona tarda, el senyor Robert Cervera. Funcionari del 63-1204, Departament de Comissió. Què vol, ara? Porto una sentència signada pel jurat popular senyor Robert Cervera. Es declara culpable al senyor RC, Robert Cervera, d'estafa greu al poble de Catalunya per sortejar una plaça inexistent al Departament de Comerç. El senyor RC, Robert Cervera, és condemnat a morir llançat des del capdamunt de la Torre de Jesús de la Sagrada Família. Però no m'havia dit que l'estafa no estava detingut. He dit que tot estava controlat. I va haver passat, ho pot comprovar. Va enxampar. Es troba vostè en arrest domiciliari provisional. El vindrem a buscar quan estigui tot a punt. No provi de fugir, hi ha un policia darrere d'aquesta porta! Vagi en compte. Fins ara, senyor Cervera. Tot un plaer treballar amb vostè. Però això és ridícul. Com pot ser que l'acusat sigui a vegades jurat del seu propi cas? És un sorteig. Li pot tocar qualsevol. Fem servir el mateix sistema de la Rosa de Mar. Aprofitem els mateixos nens i tot. Estafa una plaza de correos, senyor Roberto Cervera. És preciós de veure, miri, la pell de gallina i tot, toqui. Manel, però sincerament això no té ni cap ni peus. En aquesta merda de sorteig jo n'hauria d'haver quedat exclòs. Li fa ràbia haver-se acusat a si mateix, Sí. veritat? Sí, veritat? sí, veritat? sí. A vegades passa, una probabilitat estadística és mala sort. Té tota la raó. És absurd, però n'hi ha un buit legal. S'està estudiant fer una esmena, però és clar, s'ha de canviar la Constitució del 1978, ha d'intervenir el rei, és massa complicat. Escolti, d'això, em deixarem veure al final del partit almenys. La gallina, senyor Cervera. La gallina! Bona tarda, el senyor Robert Cervera. Què cony vol ara? Funcionari del 63-1204, Departament de Comissió. Vinc a recollir-lo. He fixat la seva execució a les 6 en punt. A les 6, però... Sí, falten exactament 15 minuts. Ja sé que és una mica precipitat, però tenim molts casos pendents. No hi ha cap policia darrere la porta. Sí, era jo. I també m'executarà vostè. Exactament. Sí? Ah, encantat, digui. Sí. Com diu, jo no sé de què m'està parlant. Ja, l'entenc perfectament. I què vol el meu? Comprenc. Un moment, deixi'm pensar. Sí. Bona tarda. Ho sento. Haurem d'esperar el meu substitut. Arribarà en 5 minuts, ens esperarà fora. M'acaben de fer fora de la feina. Em sap greu.
Diuen que em toco al lavabo. En hores de febre. Molta gent ho fa. Naturalment, no és veritat, m'han fet al llit. Quin dit, m'ha dit que es tocava al lavabo. Que jo no feia res al lavabo, m'ha de jugar. Tiri. Escolta, una pregunta. Com va acabar el partit? Ho sento, no ho sé, no m'agrada el futbol. Tiri. Esperi, no! Un moment. Això no pot acabar així. No. Funcionària del Departament de Policia. Maledetto desgraciat. Tenim proves. El sorteig, que ha tocat el sorteig. Ets el nou director general del departament. Ah, sí, l'estafa. Era una estafa. La plaza de correos, señor Roberto Cervera. Qui és vostè? Tenim alguna cosa de funcionari 1103-1204? T'estimo. És un animal sexual, una pantera. Un pervers, depredant, sense escrúpols. Pena de mort. Maledetto desgraciat, enxamparé. El seu sacrifici serà recompensat, senyor Cervera. Què em deies? Se'ls hi acaba el temps, culpable o innocent.